Pel que fa al colonialisme històric, diria que avui en dia queden patents com a mínim dues vessants d'aquest colonialisme. Una, l'econòmica, i l'altra, la política. La vessant econòmica del colonialisme es manté amb els equívocs sistemes de producció que tenen molts països que deriven de la nostra voluntat i no pas de les seves necessitats. Diu un economista amb una certa gràcia que nosaltres vam anar en aquests països fa 500 anys a constituir allò que ell va anomenar una economia del postre. I els hi van demanar a aquesta gent que fessin el cafè, que fessin el cacau, que fessin el sucre, que fessin la pinya tropical pel nostre postre. I mentre es van entretenir fent això, doncs no van fer allò que els hi calia, que era el conreu dels cereals, el conreu del plat que ells els servia per a l'alimentació. Des d'aquest punt de vista, això continua, perquè un país com Haití, que s'ha vist enormement empobrit, que per això ha tingut greus conseqüències al terratrèmol per la seva pobresa, s'ha empobrit en bona mesura, doncs, degut a tota la pressió que varen fer, perquè en aquest cas s'especialitzessin en un sucre de canya, que després resulta que no els hi comprem i que al final encara fins i tot els hi competim amb un sucre de remolatxa que nosaltres venem per sota de breu des de la Unió Europea. Tinc la impressió que aquest és un impacte negatiu del colonialisme. I quedaria encara un altre impacte de tipus polític, que deriva una mica de totes les guerres grans o petites, potser de vegades petites, però tanmateix sovintejades, que es donen, sobretot en el continent africà, com a fruit d'una descolonització mal feta. Observem un mapa d'Àfrica, veurem que els països estan limitats per línies completament horitzontals, que tenen a veure doncs, amb els paral·lels, o línies completament verticals, que tenen a veure amb els meridians, i que han generat uns països que són un pur artifici. I un país que és un pur artifici, lògicament, que ha de tenir un conflicte, perquè un país no es crea amb un artifici, sinó que un país es crea amb una història, amb una llengua, amb una cultura, amb una nació que ha viscut davant seu. I per tant, avui en dia, com a conseqüència del colonialisme, tenim encara defectes econòmics importants i tenim defectes polítics importants. I per altra banda, jo diria que també en els darrers anys han sorgit noves formes de colonialisme. Estem colonitzant altres països comercialment, industrialment, financerament. I per fer una petita demostració d'aquesta colonització financera, només cal recórrer les fotos del mes de setembre de l'any 2010, en què el senyor Zapatero es desplaçava a Wall Street per rebre humilment un president teòricament democràtic, les ordres d'uns senyors que de demòcrates no tenen res i que li dictaven les condicions amb les quals ell hauria de mantenir l'economia espanyola per situar-se en uns determinats dèficits o uns determinats deutes. Això també se'n pot dir colonialisme. Bé, les guerres són evidentment difícils de marcar perquè no hi ha criteris unificats que estimin que és una guerra. Es diu que és una guerra doncs, quan ha produït més de 1.000 morts en una zona i no necessàriament doncs, totes les guerres han produït 1.000 morts. Jo diria que a hores d'ara els que treballen en aquests temes parlen de voltant d'una quarantena de guerres arreu del món. Algunes d'elles, efectivament, són guerres fruit del colonialisme, en primera instància o en segona instància. I d'altres són fruits d'una mena de neocolonialisme, com seria avui en dia, per exemple, una quantitat important de guerres que trobem en determinats països africans a la recerca de minerals. Tinc la impressió que, per exemple, el Congo ex-belga han mort ja, segons diferents informes, al voltant de 5 milions de persones, només perquè el neocolonialisme del coltan fa que anem a buscar aquest mineral tan estrany, que es diu columbita tantalita, que ens resulta imprescindibles doncs, per poder fer telèfons mòbils. I aquest neocolonialisme d'anar a buscar minerals doncs, genera avui en dia, per descomptat, doncs, guerres. També podríem trobar neocolonialisme doncs, amb les guerres dites del petroli, amb què hem anat a Iraq, hem anat a Afganistan, a buscar també un líquid tan preuat doncs, com és aquest or negre petrolier. Per tant, trobaríem moltes guerres vinculades o bé a antics colonialismes, o bé a nous colonialismes, o bé a colonitzacions mal desfetes. Sabem tots dels esdeveniments recents al Sàhara, que no és altra cosa que una descolonització mal feta. I també amb colonialismes mal conduïts podríem parlar del problema entre Israel i Palestina, que avui en dia existeix, o d'alguns altres que encara són vigents. Bé, la indústria bèl·lica és, sens dubte, un element molt important dins d'allò que es ve anomenant el cicle armamentístic. El cicle armamentístic seria tota la faceta econòmica que té la preparació de la guerra i que jo resumiria en quatre o cinc elements. Primer, el que obre l'aixeta a tot l'altre, que és la despesa militar, que els estats donguin cada any diners en els pressupostos de defensa per tirar endavant. Després hi hauria un segon element molt conegut, com és el pagament del personal de les forces armades, que també té una dimensió econòmica important. En tercer lloc trobaríem la investigació científica, que es du a terme en universitats i centres de recerca, de cara doncs, a la preparació de materials militars. En quart lloc hauríem de trobar la indústria de guerra pròpiament dita, de la qual ara parlem, i finalment, com a derivació de la indústria de guerra, ens hauríem de referir al comerç d'armament. Tot això és tot un gran paquet que té unes dimensions econòmiques extraordinàries. Si hem de fer cas a les xifres de Nacions Unides, la despesa militar mundial suposa al voltant d'un bilió i mig de dòlars anuals.
i 1,5 bilió de dòlars anuals, si fem cas a les estimacions de Nacions Unides, suposa 30 vegades més del que la FAO demana per eliminar la fam en el planeta. És a dir, preparant la guerra, som capaços en aquest món de gastar 30 vegades més que el que ens serviria per eliminar la fam, la qual és una quantitat bastant considerable. I si aquesta quantitat, des del nivell mundial, la referim a l'estat espanyol, veurem que també les xifres són vergonyants, perquè a l'estat espanyol estem gastant de l'ordre dels 54 milions d'euros diaris amb la preparació de la guerra. No voldria que ningú em digués que l'estic enganyant, perquè si ara hi ha una persona que amb bona voluntat se'n va mirar els pressupostos de defensa de l'estat espanyol, calcula la quantitat que hi diuen allà i els divideix per 365 dies, veurà que no li donen 54 milions, que li donen 26 milions. Però el que caldria saber és que el govern espanyol fins i tot ha estat criticat per l'OTAN pel fet d'amagar despesa militar en altres ministeris. I recentment he pogut saber que fa 9 anys que Espanya es troba en una guerra, per cert il·legal, a l'Afganistan, i que tots els diners que porta gastats en aquesta guerra, tan sols en un 4% han estat sufragats pel Ministeri de Defensa, mentre que l'altre 96% els ha pagat la presidència del govern amb una partida pressupostària que es diu Grandes Catàstrofes, destinada a pagar doncs, terratrèmols, vendavals, inundacions i coses per l'estil. La despesa militar espanyola és de 54 milions d'euros diari i això és completament inacceptable. I d'aquí es deriva, tant a nivell mundial com a nivell espanyol, doncs una investigació científica de caràcter pervers en moltes ocasions. Pensem que, per exemple, als Estats Units s'investiguen armes que deixen sord, armes que deixen sec, perquè els estrategues americans han considerat que era millor deixar l'enemic sord i sec que no pas deixar-lo mort, perquè si el deixes sord i sec al final doncs l'has de cuidar, si el deixes mort no costa ni 5 més, i per tant la perversió existeix. Existeix també la perversió d'investigació amb el tema de les mines antipersona, que es fabriquen doncs, en forma de papallona, en forma d'harina, en forma de flor, perquè les criatures s'hi enganxin i a partir d'aquí doncs, també es morin. La investigació de caràcter militar, que té molt poques aplicacions en el món civil, contràriament al que es pensa, també té un nivell de perversitat important. I en quant a la indústria militar, és una indústria que està completament sotmesa als interessos d'allò que un antic president dels Estats Units, que era el general Eisenhower, va anomenar el complexe militar-industrial. La indústria de guerra no fabrica instruments que són útils, fabrica instruments de mort, però els fabrica perquè generen enormes beneficis a les empreses que s'hi dediquen. I aquestes empreses, sobretot als Estats Units, que és on són més importants, però també a Europa, generen el lobby suficient com perquè els diputats després, en el moment d'aprovar els pressupostos de l'Estat, siguin capaços de destinar-hi diners que serviran bàsicament per la seva pròpia butxaca i pel seu propi benefici, i no serviran gens ni mica per la defensa d'un país que no en té necessitat en absolut. Això és greu, avui en dia Espanya, per exemple, i posaré un cas que penso que l'opinió pública entendrà fàcilment, està participant en la construcció d'un avió de combat conjuntament amb altres països europeus. És un avió de combat del qual l'antic canceller alemany, senyor Schröder, havia dit que no feia cap falta construir-lo perquè era un avió de combat preparat per atacar la Unió Soviètica, que ja no existeix. Doncs bé, resulta que l'estat espanyol l'any 2011 es gastarà en aquest avió de combat 1.300 milions d'euros, que és exactament la mateixa quantitat que representen a l'estat espanyol el fet de no pujar les pensions a l'any 2011. No pujarem les pensions, per als mateixos 1.300 milions d'euros que serveix per no pujar les pensions, ens el gastarem fabricant un trosset, perquè no el fabriquem pas tot, d'aquest avió de combat. Això demostra una mica que aquesta indústria d'armament és irracional i encara, si se'm permet, afegiria un darrer apartat, que és el del comerç d'armes. Una institució que és Intermón Oxfam ens ha dit que en les guerres africanes, com comentàvem fa una estona, són les més sovintejades que hi ha en el planeta, la major part de municions provenen d'Estats Units i en segon lloc provenen d'Espanya, la qual no deixa de ser una vergonya considerable. La qüestió sobre aquesta Organització Econòmica Mundial és una qüestió llarga i que seria difícil de pormenoritzar. En tot cas, el que diré és que avui en dia l'economia mundial està en mans no tant dels organismes que la volen controlar, sinó de les grans empreses de caràcter financer, com són sobretot les empreses de model especulatiu. I per tant, les grans banques, els grans brokers, els grans fons de pensions, totes aquestes qüestions. Ara bé, sí que és veritat que existeix una estructura que en part és formal i en part és informal, que vol dedicar-se a supervisar l'economia mundial. La part de l'estructura formal, jo penso que deriva tota ella dels interessos dels Estats Units a l'acabar la Segona Guerra Mundial. A l'acabar la Segona Guerra Mundial es va dissenyar tot un entramat econòmic internacional que encara és vigent avui en dia. A partir de l'any 1944, els Estats Units va generar el que avui en dia en diem el Banc Mundial, va generar el que avui en dia en diem el Fons Monetari Internacional, uns anys més tard va generar el GATT, que després es va transformar en Organització Mundial de Comerç, i més endavant va crear l'OECD, OECE, que era la institució que havia de supervisar el Pla Marshall.
aquestes quatre institucions s'han acabat convertint en institucions que avui en dia regulen l'economia mundial. Un, des del punt de vista del desenvolupament, com és el Banc Mundial, l'altre des del punt de vista de les finances, com és el Fons Monetari Internacional, l'altre des del punt de vista del comerç, com és l'Organització Internacional o Mundial de Comerç, i finalment l'altre, que és l'OECD, que s'ha transformat en OCDE, que fa una mica estudis de prospectiva econòmica mundial. Són importants, sens dubte són importants, però jo tinc l'impressió que no són les organitzacions que tallen el bacallà en aquest moment en la vida econòmica. Més aviat penso que hi ha altres organitzacions de caràcter informal que tenen un pes específic gran, i voldria referir-me sobretot a dues. Una, que la sentim molt sovint en els darrers temps, i que es va començar a dir en G6, es va passar a dir G7, més endavant es va dir G8, i ara direm G20, que no és una estructura que tingui un règim jurídic al darrere, però que reuneix els poderosos caps d'estat, ministres de finances de diferents països del món, i són capaços d'imposar una mica les polítiques que amb ells els hi poden interessar més, sense cap tipus de participació democràtica de ningú, perquè almenys en el sistema de Nacions Unides, tot i que no massa bo, hi ha un sistema de vot, un sistema de presa de decisions. En aquest cas no, en aquest cas és la força del poder econòmic la que fa prendre aquestes decisions, i després encara hi ha una cosa molt més perversament democràtica, perdó, molt més perversament antidemocràtica dins del poder econòmic mundial, que es diu el Club Bilderberg, del qual vàrem tenir la mala pata de veure aquests personatges, gairebé tots bastant impresentables, doncs reunits a Sitges el mes de juny de l'any 2010. Aquesta gent, sense cap tipus d'autorització democràtica, acaben prenent decisions, decisions que són molt importants. Pensem que fa un parell d'anys aquesta gent del Club Bilderberg van cridar a un relativament jove nord-americà a que s'examinés per veure si oferia garanties. Garanties. El jove es deia Barack Obama i al cap d'un cert temps el permetien que es presentés a la presidència dels Estats Units. Una altra vegada, un senyor dels que era responsable d'aquest grup Bilderberg, doncs el van ascendir de categoria, el van transformar en secretari general de l'ONU i es deia Kofi Annan. Coses d'aquesta mena les tenim en freqüència. Per tant, aquesta Organització Econòmica Mundial no té ni de lluny l'estructura democràtica que voldria. Si amb això, de més, i passem una mica per darrere totes les qüestions que tenen a veure amb aquests grans bancs que han sigut capaços d'imposar en els governs d'arreu del món unes quantitats enormes de donatius, enormes de cessions, d'injeccions financeres que superen qualsevol nivell comprensible d'enteniment, veurem que el poder econòmic no està ni en mans del govern i en últim extrems tampoc està en mans d'organismes internacionals, sinó en mans d'aquests poderosos especuladors i grans companyies. Bé, aquest deute extern jo penso que té dos orígens clars, que a mi m'agrada separar. Un el que en dic l'origen estructural i un altre el que en dic l'origen conjuntural. Estructural en la mesura en què l'estructura econòmica dels països en vies de desenvolupament genera ella mateixa deute extern. Si nosaltres paguem el cafè de Colòmbia avui a 4 i demà paguem el cafè de Colòmbia a 3, estem generant un deute a Colòmbia a 1, perquè és evident que els hi paguem més malament els productes. Si nosaltres fem com fem, per exemple, anant al Congo, emportant-nos doncs, les matèries primes del Congo i a l'antic president Mobutu permetent que aquestes matèries primeres no siguin pagades perquè l'únic que pretenia és que li paguessin una comissió en els seus comptes privats a Brussel·les, doncs estem endeutant en el Congo perquè el Congo haurà de comprar una cosa i no tindrà recursos doncs, adquirits per comprar-la. Per tant, el deute extern té aquest origen estructural, que és el comerç, que és la indústria que mantenen aquests països. Però després també s'ha de reconèixer que hi ha un origen conjuntural del deute, que deriva dels anys 60 del segle XX, amb cap motiu de l'accés a la independència d'aquests països se'ls va donar crèdits teòricament destinats a endegar un procés de desenvolupament econòmic que tenia a veure amb la creació d'infraestructures, de carreteres, d'escoles, d'hospitals, i que els dirigents polítics d'aquests països varen utilitzar, dirigents polítics moltes vegades col·locats pels països del nord, doncs varen malbaratar. I alguns d'ells ho van col·locar a la butxaca, d'altres van fer obres faraòniques i d'altres van comprar armament. Aleshores, entre un costat el que hi havia de generació estructural del deute i per altra banda el que hi havia de generació conjuntural, doncs hem arribat a tenir un deute que avui en dia té dimensions inconmensurables i que obliguen aquests països a atendre el deute, allò que tècnicament es diu el servei del deute. El servei del deute té dues partides, com pot tenir qualsevol hipoteca que nosaltres tinguem. Una partida és el pagament d'interessos i l'altra partida és doncs, l'amortització del capital. I suposant que suméssim aquestes dues partides, interessos i amortització de capital, ens trobaríem que el tercer món cada any envia en el món desenvolupat una quantitat que oscil·la, segons els anys, entre 5 i 6 vegades més que els diners que nosaltres hi podem donar a final d'any en concepte de cooperació al desenvolupament. Bé, xifres són difícils de dir perquè dependria de quin moment de la història comencem, però el que és evident és que aquest deute històric, i encara jo diria aquest deute històric complementat avui en dia amb el deute ecològic,
perquè els estem doncs, destruint les seves selves, els hi estem emportant els minerals, és un deute centenars de vegades més gran que no pas el deute que ells tenen a nosaltres. A part de que també fent front a aquests interessos que els hem anat col·locant, han pagat 6, 7, 8, 9 vegades més el deute que tenien. De manera que veritablement els deutors som nosaltres, no són ells. El que passa que la interpretació oficial no ho creu així. Jo crec que la crisi dels últims temps és una crisi que té moltes conseqüències, però que té almenys un origen clar, que és el de l'especulació financera. No és l'únic origen, també hi ha altres orígens, com sol passar de tant en tant en el capitalisme, que és la disminució de la taxa de beneficis, les situacions de sobreproducció, etc. Però entenc que en aquest cas aquesta és una crisi fruit d'una perversió en la utilització del diner. El diner, en lloc de fer-se servir per comprar coses, que és el que segurament fem tots nosaltres, s'ha fet servir per obtenir encara més diner. És a dir, aquell que té diner, aquell que més diner mou, no mou diner per adquirir res, mou diner per intentar encara amb aquest diner tenir-ne més. I a casa nostra això ho sabem molt bé. Fa uns anys aquells que tenien diner compraven coses, no per la seva utilitat, que compraven pisos. Els necessitaven? No. Els llogaven? Tampoc. Què feien? Els tancaven en pany i clau, esperant que al cap de 2 anys aquests pisos haguessin pujat de preu i aleshores els poguessin vendre pel doble o pel triple que els havien comprat. Això és una utilitat perversa del diner. El diner ha d'estar destinat a comprar béns que satisfaguin necessitats humanes. I en aquest cas això no es feia. Doncs això mateix, que es feia amb els pisos i que nosaltres hem conegut també doncs, amb els últims anys especulació immobiliària, és el que ha passat també amb l'especulació mobiliària, que vol dir sobre accions, que vol dir sobre monedes, i a partir d'aquí s'ha generat doncs, tota una especulació que ha inflat allò que se'n va dir la bombolla. Però tots sabem que les bombolles de vegades rebenten. I aquesta bombolla mobiliària va rebentar, juntament amb la immobiliària, a partir de l'any 2007 als Estats Units, quan es va produir aquell crac de les anomenades hipoteques subprime. Els bancs americans havien donat hipoteques molt per sobre del valor de la finca que s'hipotecava i quan es van haver de tornar aquestes hipoteques no hi havia recursos perquè se'ls havia dotat amb masses diners, només amb la intenció de cobrar-ne els tipus d'interès corresponents. Aleshores això va caure, es va desfer totalment, va arrastrar valors mobiliaris darrere seu. Les borses a partir d'aquí van baixar en la seva cotització i aquells, que eren els bancs sobretot, que tenien doncs, moltes inversions borsàries, van veure que ara no les podien vendre perquè no podrien recuperar el valor que inicialment s'havien gastat per adquirir-les. Si en això hi afegim el fet de que tampoc podien tornar les hipoteques, la gent, i per tant els bancs veien que no les cobraven, i si encara hi afegim una cosa de la que s'ha parlat poc fins ara, però que ara es comença a parlar, que eren els fons sobirans, uns fons que estaven en mans de molt pocs països, sobretot països del petroli, que s'havien enriquit molt amb la pujada del preu del petroli, i països com Xina, com Alemanya, com Japó, que han exportat molt i han importat poc, i a partir d'aquí han fet molt estalvi, aquests estalvis, sigui dels països del petroli, sigui d'Alemanya, sigui de Japó, sigui de Xina, són uns estalvis que es van dedicar en aquell moment doncs, a prestar-los als bancs, entre ells, per exemple, els bancs espanyols. Aquests estalvis es van prestar a un termini de 5 o 6 anys, i en canvi, amb aquests diners rebuts a 5 o 6 anys, la banca espanyola, per exemple, el que feia era donar hipoteques a 30 anys. Si t'has rebut un crèdit a 5 anys i dones hipoteques a 30 anys, és evident que això no ho pots pondre. Aleshores es va produir una crisi important bancària i què va fer la banca? Doncs allò que fent sempre sistemàticament, anar a picar a les portes de l'Estat a veure si l'Estat l'ajudava amb aquesta circumstància. I Déu-n'hi-do el que l'Estat ha ajudat en els bancs nord-americans, en els bancs europeus, en els bancs de Japó, en els bancs de Canadà, perquè resulta que jo tinc calculat i ho he seguit una mica de prop, que a hores d'ara s'ha donat a la banca, per part d'aquests governs que estic esmentant, de l'ordre dels 2.700.000 milions de dòlars. I 2.700.000 milions de dòlars suposa 54 vegades més que el que l'ONU demana per erradicar la fam en el món. De manera que hem sigut capaços d'ajudar la banca 54 vegades més que el que ens serviria per erradicar la fam. O dit d'una altra manera, si el que hem donat a la banca ho haguéssim donat a la fam, l'hauríem eliminat els propers 54 anys. Això és inexplicable, però s'ha produït així. Doncs ens porta un cop al desastre. Fa unes poques setmanes, la senyora que a hores d'ara ocupa el càrrec més important a dins de Nacions Unides com a dona, perquè hi ha molts homes que ocupen càrrecs importants a Nacions Unides, però la dona que ocupa el càrrec més important, no li recordo el nom, però és la presidenta del Consell Econòmic i Social de Nacions Unides, va dir, i amb tota la raó del món, tots aquests senyors de Wall Street, tots aquests grans especuladors a Londres, a Tòquio, on sigui, el que mereixerien és ser processats i estar a la presó des de fa molt temps. Estem en mans d'uns delinqüents. Delinqüents que també tenen persones aquí que els representen. I estic parlant pensant en els grans banquers espanyols, en els grans especuladors, que mereixerien exactament el mateix tracte de ser jutjats immediatament.
El capitalisme és un sistema vigent econòmic basat en el que es diu l'economia de lliure mercat i que es va introduir doncs, pràcticament des de la baixa edat mitjana quan va caure el sistema vigent fins a aquell moment que era el sistema feudal. Si això l'has de definir d'alguna manera és que és un sistema pervers i criminal que s'emporta, segons Nacions Unides, ni que sigui de fam, 60.000 vides humanes cada dia. I és evident que un sistema que existint en el món aliments suficients per tothom acabi matant diàriament a 60.000 persones no es pot qualificar d'altra manera que un sistema absolutament pervers, absolutament criminal i un sistema que hem de destruir, si pot ser, ara mateix. D'això no hi ha cap tipus de dubte. Que no ho podrem fer-ho, és una altra qüestió. Que ens caldrà fer moltes reformes, també. Però que en tot cas és evident que és així. És evident que avui en dia estem a dins d'una societat que s'anomena societat de la informació i societat de la comunicació. Rebem, evidentment, molts tipus de notícies a través de moltes vies i sabem coses per la ràdio, sabem coses pels diaris, per la televisió, per pàgines web, per tot el que vulguem nosaltres. Però també és cert que la informació que tenim majoritàriament és poc encertada, és manipulada, és equívoca i és malintencionada. Per què? Doncs home, perquè aquells que ens dicten aquesta informació estan sotmesos a uns interessos, interessos que de vegades provenen dels propis propietaris dels mitjans de comunicació, que provenen dels anunciants, que provenen de vegades fins i tot de determinats focus polítics o econòmics. I aleshores, al final, el que sabem gairebé sempre és una mentida o una realitat molt distorsionada. Tenim exemples a tot arreu, només per posar-ne un cas que s'ha sovintejat aquests darrers mesos. Estem sentint constantment una expressió que diu «pirates somalís». Escolti, els pirates som nosaltres, fa 30 anys que les ONGs ja ho van dir-ho, que robàvem tota la pesca de l'Àfrica. Ells estan defensant els seus interessos, que potser no ho fan amb uns modals adequats, que potser van doncs, amb una metralladora i no s'hauria de fer. No hi ha cap tipus de dubte, van amb una metralladora i no s'hauria de fer. Però una cosa és que vagin amb uns sistemes que jo considero poc legítims i una altra cosa és que no tinc tota la raó del món. Els pirates som nosaltres, la flota pesquera espanyola fa anys que roba la pesca de l'Àfrica. I per acabar-ho d'arreglar, darrerament la roba, acompanyada de l'Armada espanyola, que també es dedica al robatori a mano armada. I res més que això. Per tant, és evident que tenim informacions molt equivocades. Tenim informacions molt equivocades i, com repeteixo, si analitzem una mica, per exemple, qui s'amaga darrere dels grans mitjans d'Estats Units que ens donen aquestes informacions i que, atenció, generen molta opinió pública, perquè qualsevol emissora de ràdio aquí a Catalunya té oberta la CNN a les 24 hores del dia, doncs veurem que són institucions. Vaig llegir una vegada un informe detallat que explicava qui eren els mandataris d'aquestes grans empreses de comunicació nord-americana. I de 180 o 190 noms que vaig llegir, almenys hi havia 160 o 170 que, a més de ser mandataris dels mitjans de comunicació, resulta que eren propietaris d'indústria d'armament, propietaris d'indústria química, directius dels bancs, directius d'indústria del petroli, directius de la indústria farmacèutica, una gent que el que feia era defensar constantment els seus interessos. I sense anar més lluny, puc posar un exemple que tenim més a prop, que és l'exemple del diari Le Figaro a França. El diari Le Figaro a França, se li va morir el propietari, es van vendre els fills les accions, i a hores d'ara el diari Le Figaro, en un 80%, és propietat d'un senyor que es diu Serge Dassault, que té tres característiques. Primer, que és el fabricant d'avions de combat més important de França. Segon, que és un senyor condemnat a 9 anys de presó a Bèlgica per estafes comeses en aquell país. I tercer, acaba de ser destituït de l'alcaldia del seu poble perquè va manipular el vot per fer-se elegir alcalde. Un personatge tan impresentable que hauria d'estar a la presó fa temps, resulta que és l'amo del diari més important de França. Really? Perquè no hi ha cap voluntat, començant per la nostra, de país ric, doncs, de poder dividir més bé aquests recursos que tenim. Va morir fa pocs mesos un entranyable amic i professor d'economia, anomenat Luis de Sebastián, i el seu darrer llibre, abans de morir, tenia un títol ben exemplar. Es deia Planeta de Gordos y de Hambrientos. Aquest és el planeta en el que estem visquent. Gordos per una banda, hambrientos per l'altra. I us asseguro que per prims que estiguem cadascú de nosaltres, pertanyem als gordos sense cap tipus de dubte. Una societat tan irregular, una societat, per exemple, com la catalana, que és incapaç de rebre els immigrants que legítimament volen venir aquí. Una societat acomodada, una societat egoista, una societat amb uns valors que només tenen a veure amb el consum, amb la distracció i amb aquestes tonteries que s'expliquen en determinades televisions. Una societat que visqui d'aquesta manera difícilment pot progressar massa i pot donar una vida digna a tots els ciutadans. Bé, jo no sóc expert en temes d'agricultura, però em regeixo amb alguns escrits que he llegit tant de Via Campesina com de les pròpies Nacions Unides a través de la seva organització especialitzada que es diu FAO. I ells m'han fet veure que hi ha tres necessitats, i segurament n'hi ha més que jo no conec. Primera, repartir bé la terra.
El que no podem és tenir un planeta que hi ha latifundis i minifundis que conviuen entre ells, que aquells que tenen un minifundi no en tenen prou per viure i aquells que tenen un latifundi els hi sobra i no el treballen. Per tant, repartir la terra. I d'això fa molts anys que se'n diu reforma agrària. Primera qüestió. La segona qüestió ens retornaria una mica en aquella reflexió que fèiem abans sobre Haití. Cal produir allò que fa falta a l'alimentació local, no allò que ens fa falta a nosaltres i que vàrem implantar amb el colonialisme. Per tant, a partir d'aquí, és evident que hem de deixar de fer cafè, de fer cacau, de fer sucre i de començar a fer cereals, que són bàsics per a l'alimentació humana. I finalment, si haig de seguir els Consells de Nacions Unides, hauríem de fer fortes inversions en camins rurals, en formació professional agrària, en bancs de pesca, en granges, en tractors, per tirar endavant produccions adequades. Inversions que l'ONU les ha calculat i les ha demanat. Concretament va fer una reunió cimera a Roma el mes de juny de l'any 2008 i va demanar 50.000 milions de dòlars en els països rics perquè poguessin invertir-se aquests 50.000 milions en aquest tipus de destinacions i es pogués eliminar la fam en el món. Això per mi seria la base d'aquesta sobirania alimentària. Doncs bé, jo penso que aquí no es pot generalitzar. Hi ha diferència entre el que és més protagonista i el que ho és menys. I diria que per mi l'esperança en aquest moment ens la dona la Índia, ens la dona Brasil, ens la dona Sud-àfrica, ens la dona el Pakistan, ens la dona Indonèsia. Europa, Estats Units, Canadà, Japó no en donen cap tipus d'esperança. És una societat, com apuntava abans, conservadora, és una societat completament vinculada al benestar, una societat completament atemorida, una societat, si se'm permet l'expressió una mica dura, imbecilitzada per una televisió que no pretén altra cosa que perdem la nostra capacitat de tenir estímul, la nostra capacitat de reaccionar. Jo penso que el món té avui en dia coneixements tècnics, té coneixements científics, té mitjans de comunicació, té sistemes d'alerta, té qüestions de transport que ens permetrien a tots viure bé. El que no té és la voluntat d'aquesta mena d'equiparació entre tots els humans. I això ens vindrà donat. Esclar que ens vindrà donat perquè ha de venir donat, però no per nosaltres. Nosaltres, els europeus, com molt, farem de comparses d'aquests canvis. I hem d'ajudar a que aquests canvis es produeixin, però provinent sobretot dels països del sud. Bé, jo no sóc un expert en decreixement, però hi ha una cosa que sí que tinc clara, que és que no podem seguir abusant dels recursos del planeta. El planeta rep allò que els ecologistes han dit la petjada ecològica. Nosaltres hem anat trepitjant aquesta terra i constantment n'hem anat extraient minerals, n'hem anat extraient fusta, hem contaminat l'aigua, hem embrutat l'aire, hem destruït la capa d'ozó, ens hem menjat el petroli. I tot això, fins 1986, segons els estudis que he pogut llegir, la terra ho anava reposant l'any següent, excepte el petroli. Tot allò que nosaltres trèiem, el planeta tenia una vitalitat, un sistema de funcionament intern que permetia que aquella fusta tallada es tornés a créixer, que aquell aire brut es tornés a netejar, que aquella aigua contaminada es purifiqués. Però el consum nostre és tan extraordinari que a partir de 1986 vàrem travessar el llindar que en alguns casos es podria considerar del no retorn. I des d'aleshores, allò que els humans anem consumint cada any, el planeta Terra no li dona temps a reposar-ho en l'any següent. I les últimes dades de les que disposo ens diuen que tot allò que es va reproduir per part de la Terra durant l'any 2009 no era el que els humans havien consumit el 2008, era el que els humans havien consumit de l'1 de gener al 23 de setembre de 2008. La qual vol dir que del 24 de setembre fins al 31 de desembre varen viure a costa de futures generacions, menjant-nos allò que el planeta ja no era capaç de reproduir. Però el pitjor de tot no és això. El pitjor de tot és que aquesta destrucció no l'ha fet tota la humanitat. L'ha fet la petita part de la humanitat que viu en el món privilegiat. Si en el planeta hi viuen aproximadament 6.700 milions de persones, només 900 milions d'aquestes persones ens ho mengem tot. Ens mengem el 75% del consum del planeta. Mentre que els altres 5.800 milions de persones es mengen a l'altre 25%. De manera que per aquests 900 milions que viuen en el primer món, l'única resposta no pot ser mai créixer. Ha de ser decreixement. Si algun dirigent polític, si alguna autoritat econòmica ens diu que ara sortirem de la crisi i recuperarem el creixement, poden passar dues coses. O que l'home sigui completament ignorant del que s'està fent al planeta, o suposant que no sigui ignorant, encara pitjor, perquè llavors actua molta mala fe. Bé, jo penso que un ciutadà, el primer que ha de fer en el món de les finances, té una doble arrel. Primer, sobretot, que no es faci mai un pla de pensions. Fer-se un pla de pensions és contribuir a l'especulació. Els més grans especuladors mundials són els plans de pensions i la crisi resulta que prové de l'especulació. I poso un exemple, que si es vol és tonto però real. El mes de març de l'any 2010 hi hagué una gran nevada a Catalunya.
A partir d'aquí els cables elèctrics no van funcionar. I a la província de Girona, durant 3 setmanes, 90.000 persones van quedar amb els frigorífics tancats, sense llum elèctric, als restaurants que no podien guardar els aliments. Molta aquesta gent, què va fer? Queixar-se contra la companyia que els havia d'assegurar el subministrament elèctric, que es diu Endesa. I, evidentment, tenien tota la raó que Endesa, amb els seus enormes beneficis, no hagués procurat un sistema de seguretat per casos d'emergència. Però és que d'aquests 90.000 ciutadans gironins que van patir les conseqüències, tinc calculat que almenys 6 o 7.000 eren accionistes d'Endesa a través del seu pla de pensions, la qual no deixa de ser completament inversemblant que tu acabis queixant d'una empresa del que ets propietari. Bé, això és la primera perversió financera. Deixem, sisplau, de tenir plans de pensions. Les pensions és obligació moral de l'Estat pagar-nos-les. I si l'Estat no té prou diners, que carregui més els impostos d'aquells que no els paguen. És una qüestió completament necessària. El frau fiscal s'ha de treure i els diners destinats a pagar pensions a la gent. I només diré una xifra. El frau fiscal a Espanya, segons ha avaluat la Universitat Pompeu Fabra, pot arribar a ser de 80.000 milions d'euros a l'any. A Espanya, en pensions, es dediquen 110.000 milions d'euros a l'any. Es podrien augmentar les pensions gairebé un 80% si la gent pagués els impostos. I per descomptat que no caldria fer plans de pensions. Aquesta per mi és la primera mesura. I la segona, doncs, comença a treure diners, en primer lloc dels bancs, per descomptat, i en segon lloc també, per què no, en el seu moment de les caixes, i començar-los a dipositar, sobretot quan funcionin més bé, perquè ara encara estan una mica les seves beceroles, les banques ètiques. Penso que nosaltres som responsables de què col·loquem on lloc, a quin lloc col·loquem els nostres diners i què fa la banca amb els diners que nosaltres hi col·loquem. No podem anar doncs, pel món dient que volem la pau i sortim una manifestació contra la guerra d'Iraq doncs, un dia i l'endemà cobrar la nostra nòmina en el Banc de Bilbao o en el Banc de Santander, que tenen importantíssims interessos a la indústria d'armament. Això és completament irracional i per tant hem de començar a pensar en posar els nostres estalvis. Potser no el dia a dia potser el podem posar a la caixa de la cantonada perquè avui el tenim i demà no el tenim, però el dipòsit de 3 anys vista, 5 anys vista, 10 anys vista, aquest l'hem de col·locar forçosament amb una banca ètica, si no serem còmplices d'aquesta situació. Penso que són dues petites accions que tenim a mà amb les quals podem intervenir de seguida. Bé, doncs jo diria, en primer lloc, informació. Informació, bàsicament. Per mi és una obsessió el tema de la informació. Jo, vist fora de Barcelona, cada dia baixo amb el tren cap aquí. Em sap, lamento, que més de la meitat dels que van a la ferrocarril portin enganxats aquí uns aparells que els fa servir una música, que normalment és horrorosa, i que signifiquen la manca de comunicació amb el senyor que té al costat. Però és que, per altra banda, la meitat dels passatgers van amb aquest aparell i l'altra meitat, excepte una petita minoria, llegeixen aquests 3 o 4 diaris, que no són diaris, que són de repartiment gratuït. I potser amb tot un vagó de temps trobes un senyor que llegeix un diari d'aquests que es compren al quiosc. En base a això, quina informació podem tenir? Si els ciutadans es passen 3-4 hores els diumenges davant de la televisió veient veritables bajanades, quina informació es pot tenir? De cap manera. Primer, fa falta informació. Segon, un cop tenim informació, fa falta objectius. No cal que els objectius siguin generals. Jo he dit abans que jo condemno 100% el capitalisme, però si em proposo com a objectiu de treball d'estudiar el capitalisme del matí, viurem una frustració constant perquè no aconseguiré. Es tracta d'aconseguir objectius més al nostre abast. Promocionar la banca ètica pot ser un objectiu, promocionar, un treball en favor de les migracions pot ser un altre objectiu, promocionar el desarmament pot ser un altre objectiu. Fixar-nos objectius. En tercer lloc, associar-nos, perquè és evident que com a persones individuals difícilment podrem aconseguir res. I un cop tenim associacions, i d'associacions afortunadament n'hi ha moltes, la quarta cosa que hem de fer és posar-nos a treballar per aquests objectius. Jo estic segur que si tenim informació, que si tenim propòsits, que si tenim associació i que si tenim feina, aconseguirem moltes coses. Bé, això per descomptat, i em penso que amb mi, la majoria de la població mundial, no tenim cap sistema a la butxaca que el puguem treure de mal de matí per substituir doncs, en aquest capitalisme. Però això la veritat és que tampoc em preocupa gaire, perquè la meva conclusió és que mai hi ha hagut un sistema guardat a la butxaca per substituir l'anterior. N'hi va haver-hi una temporada que es deia socialisme real, que era una veritable porqueria, perquè no era socialisme, era capitalisme d'estat en mans de 4 privilegiats de la nomenclatura que a més estaven armats fins a les dents, la qual evidentment no servia per res. Encara que és veritat que el sistema aquest socialista va fracassar i es va donar per guanyador del sistema capitalista que era molt pitjor, però això és una altra cosa. Ara, mai hi ha hagut sistemes, però el que sí que és evident és que podem construir de mica en mica un nou sistema, com s'ha fet sempre.
deia abans, o del feudalisme, el dia que el feudalisme va desaparèixer, no és que diguessin, escolti, avui a les 12 de la nit que s'acabi el feudalisme i a veure si a les 12 i 5 surt el capitalisme. Van anar canviant les coses. I en aquest sentit hem de canviar les coses. Jo he tingut la sort de poder assistir, i molts companys meus també ho han fet, durant bastants anys en allò que es diu el Fòrum Social Mundial. I el Fòrum Social Mundial et reuneix un cop cada dos anys a qualsevol punta del món i en allà trobes a tots aquells, 50, 60, 80, 100.000 persones que sota aquest lema que ja s'ha fet famós d'un altre món possible, doncs comencen a construir alternatives. Alternatives amb tot. Alternatives amb el comerç, alternatives amb la tecnologia, alternatives a la indústria, alternatives a les migracions, alternatives a l'armament, alternatives a les finances, alternatives al tracte de la dona, etc etc. I penso que per aquí hem de seguir avançant i estic segur que aconseguirem un nou sistema d'aquesta manera. El que és evident és que les millors migracions són les que no s'han de produir, perquè a tothom a la gent li ha de viure a casa seva. Però també és cert que avui en dia amb les condicions de vida que nosaltres forcem en aquests països, per exemple, amb el tema del deute extern, per exemple, amb el tema del comerç injust, per exemple, amb el tema de les guerres, acabem obligant a poblacions d'aquests països a sortir de casa seva per intentar tenir una vida més desitjada, doncs, en els països del nord. Evidentment, el primer que s'ha de fer és dir que s'han de permetre totes les migracions, que el planeta és de tothom i que tot ésser humà ha de tenir llibertat per moure's allà on vulgui, quan vulgui, de la manera que vulgui. Això que quedi clar. Tot l'altre és egoisme nostre, 100%. I un cop dit això, hauríem de fer algunes reflexions per donar una bona informació a l'opinió pública de les enormes avantatges que representen les migracions. Perquè estic convençut que l'opinió pública de vegades es reaccia a les migracions, no tant per una qüestió de mala fe o de mala voluntat, sinó sobretot per una qüestió de mala informació. Si la informació fos bona, la gent sabria quins avantatges tenen les migracions. Primer, hauria de saber història. La història de la humanitat és la història de les migracions. I per tant, a partir d'aquí, hauríem de saber que des que l'home és home i la dona és dona, hem anat per aquests mons de Déu a veure on podíem viure millor. Voldria posar una anècdota sobre la taula. Una vegada vaig anar a Menorca, que és una illa molt plana, i una petita muntanyeta al mig, on diuen el Toro, i allà hi ha un santuari que és una mica doncs, el símbol de l'illa. En el santuari del Toro, encara algú pot anar a veure, hi ha una placa enganxada a la paret, i diu, aquesta placa l'hem col·locat en els menorquins en agraïment i homenatge al poble d'Algèria, perquè en el segle XIX, quan a Menorca teníem males collites de blat i anàvem a Algèria, ens donaven de menjar. Hem de començar a entendre que la història de la humanitat és aquesta història. En segon lloc, hem de saber que les migracions, ni que sigui des d'una òptica tan egoista com l'econòmica, ens ajuden. Ens ajuden perquè rejuveneixen la nostra piràmide de població, que és molt envellida, i fins i tot he tingut estudis al meu abast que demostren que els immigrants, des del punt de vista de cotitzacions a la Seguretat Social, d'impostos directes, d'impostos indirectes, participen molt més entregant diners a les arques públiques que els que reben de l'educació, de la sanitat, de l'ajut social que se'ls adjudica. Per tant, ni que sigui des d'una òptica econòmica, resulten beneficiosos, a part de que ens aporten la seva formació i també, en tercer lloc, val la pena dir-ho, ens enriqueixen culturalment d'una manera excepcional. Totes les nostres cultures, començant per la pròpia cultura catalana, no són altra cosa que el fruit de totes les migracions que ens han travessat. Jo penso que hem de saber, per tant, història, hem de saber economia i hem de saber una mica de cultura. I si admetem aquestes tres coses, rebrem els immigrants com se'ls ha de rebre, és a dir, amb els braços oberts. Jo em sento identificat, doncs, amb un país, amb un poble, amb uns amics, amb una manera de fer. Jo diria que aquest entorn es podria centrar en Catalunya, però sense cap tipus de fanatisme. Vull dir, també em sento al mateix temps doncs, rodejat de gent de la Mediterrània, rodejat de gent d'Europa, i si tu vols, rodejat de gent de Llatinoamèrica i de qualsevol altre lloc amb el que m'entenc la mar de bé. Evidentment que la meva identitat es basa doncs, en un territori que he trepitjat tota la vida, amb uns costums, amb una escudella i cartolles, si molt m'apanyes, doncs, que representa una mica la nostra vida diària. Però aquesta identitat, per descomptat, el que n'ha de fer és separar-nos gens ni mica d'altres identitats veïnes que ens van enriquint i que, com deia abans, de mica en mica històricament ens han anat enriquint. Això em fa doncs, ser, jo diria, fervent català, si es pot dir d'aquesta manera, i pensar que no em faria gens ni mica d'angúnia doncs, que Catalunya esdevingués un estat independent, però el que és evident que si volgués, i ho he dit més d'una vegada ara que hi ha hagut aquest debat sobre la independència, que Catalunya fos un estat independent, el que no voldria és que s'assemblés gens ni mica amb l'estat espanyol que tenim ara. Per mi una Catalunya, si ha de ser independent, ha de ser una Catalunya completament desarmada, sense exèrcit, ha de ser una Catalunya sense monarquia, ha de ser una Catalunya completament generosa amb els països del Tercer Món, ha de ser una Catalunya amb connotacions ecològiques importantíssimes i, si no, no cal que fem el viatge cap a la independència. Això és el que a mi em sembla. Really?
Jo tinc la impressió que quan algú ve fora, doncs, de fora cap aquí, li recomano una petita excursió per Catalunya. I li dic que una ciutat molt bonica per visitar es diu Girona, i que vagi a Girona i que pregunti a l'oficina de turisme què és el que cal veure. I tindran el call jueu i els menjàrabs, que són dos elements, evidentment, de cultura de fora. I quan surti de Girona, doncs, com que no estarà gaire lluny, pot viatjar 24 quilòmetres cap a l'est, arribarà a una població que es diu la Bisbal, que és coneguda com a capital de la sardana, perquè allà hi ha la principal de la Bisbal, ballarà, o si més no, mirarà una sardana, i sabrà que aquesta sardana és una dansa d'origen bizantí, que ha anat evolucionant per la Mediterrània, transformant-se primer en el sirtaki que ballava doncs, l'Anthony Quinn en allò del sobre el griego, i que finalment doncs, ha arribat a ser la nostra dansa, que es fa i es desfà. I un cop hagi visitat el call jueu als menjàrabs i hagi ballat una dansa bizantina, es donarà compte que és l'hora de dinar. I evidentment a l'hora de dinar depèn de l'època de l'any, però si són les èpoques nadalenques, doncs li donaran torrons i panellets, que són dos postres àrabs de tota la vida. I aquest personatge haurà menjat i potser juntament amb el menjar haurà begut. I com que haurà begut, doncs si és una mica d'alcohol i pujarà de nivell d'eufòria catalana, es veurà obligat doncs, a demostrar la seva catalanitat i aleshores es col·locarà una barretina. I quan consulti què és això de la barretina, veurà que és un gorro típic d'Anatòlia, que si no vaig equivocat és la part asiàtica de Turquia. I aleshores, doncs, un cop hagi vist una mica que va pel món amb un barret que ell pensa que és català, però que en realitat és turc, arribarà a un lloc de referències catalanes innegables, com és el monestir de Montserrat, on constatarà que la verge és negra. I finalment tancarà la seva jornada de catalanitat en el lloc més apreciat pel 95% dels catalans, que no pot ser altre que el Camp Nou, i aleshores allà es donarà compte que aquest és un estadi d'un equip que va fundar un suís, que es deia Joan Camper, i en el qual els jugadors, i fins fa un parell d'anys els entrenadors, doncs eren argentins, brasilers, i holandesos. I quan s'hagi donat compte que això és Catalunya, potser entendrà d'una manera diferent la immigració. Bé, jo diria, si ho entenc bé, que avui en dia la Nova Caledònia encara és membre de, no sé si la Comunitat Francesa de Nacions o és un imperi francès. França és, per descomptat, de tots els països colonitzadors del món, aquell que més temps ha mantingut les antigues colònies. Els altres les han anat traient. Des del punt de vista polític, no des del punt de vista econòmic, no des del punt de vista de dependència. França encara en manté. França manté, doncs, per exemple, la més gran colònia del món, que si jo no estic equivocat és la Guyana francesa, doncs, la part nord d'Amèrica del Sur. I també ha mantingut altres llocs colonials, com pot ser en aquest cas Nova Caledònia. Evidentment, els pobles, tots per principi, i així declara les Nacions Unides, tenen dret a l'autodeterminació. I el que no té cap dret a l'autoritat francesa és d'anar allà a ocupar aquests països seguint un criteri colonial, i és més, i portar-los-hi allà allò que no volen a casa seva, que és a la Tola de Mururó començar a fer unes proves nuclears. A part de que les armes nuclears són quelcom completament fora de la lògica, haurien d'estar condemnades i condemnats aquells que les produeixen, entre ells l'estat francès, tinc la impressió que el dret a l'autodeterminació és inevitable, sigui pels canacs, sigui pels catalans. En absolut que no. El poder, ho hem vist al llarg de la intervenció, està en mans de poquíssimes persones. És més, quan a algú li proposes, començant pel propi teòricament govern democràtic espanyol, que faràs un referèndum, que faràs una enquesta, que faràs una cosa, immediatament s'hi neguen. La democràcia és una prontalèquia i ja no parlo en la Unió Europea, en què ningú pot dir res, i menys encara a Nacions Unides, en què cinc països tenen el dret de veto del Consell de Seguretat. Hem lluitat per la democràcia, els que teníem l'edat doncs, per haver patit la dictadura franquista, és evident que hem guanyat amb llibertat d'expressió, és evident que tenim ni que sigui la ficció una democràcia formal. Però democràcia real, res de res. Informació manipulada, llistes tancades, cap tipus d'eleccions primàries, etc. Cal millorar i perfeccionar molt i molt la democràcia.